En els diaris res de nou, tot són històries per a no dormir. La guerra esclata lluny d'ací i mai no els esguita la sang, ni els periodistes ni els botxins. La terra és plana perquè ho diu l'informatiu de Canal 9. La pluja ocupa els titulars, com s'inaugura un hospital, successos, falles i futbol. La mordassa quotidiana, les tisores de la Inquisició. La mentida és moneda de canvi en el regne de l'ambigüitat. Estem farts d'observar sempre el mateix angle de la realitat. Estem farts d'observar sempre el mateix angle de la realitat. L'apocalipsi ja ha arribat a les pantalles de mig món. Via satèl·lit assistim al nostre fatídic destí, acomodats en el sofà. El pa i el circ assegurats per a un país anestesiat, que ni tan sols mostra les dents quan alguns membres del govern són acusats de corrupció. La mordassa quotidiana, les tisores de la Inquisició. La mentida és moneda de canvi en el regne de l'ambigüitat. Estem farts d'observar sempre el mateix angle de la realitat. Estem farts d'observar sempre el mateix angle de la realitat. D'observar sempre el mateix angle de la realitat. Estem farts d'observar sempre el mateix angle de la realitat. Estem farts d'observar sempre el mateix angle de la realitat. Estem farts d'observar sempre el mateix angle de la realitat. Passen per damunt sense cap contemplació, profanant la nostra història amb absoluta impunitat. La justícia es tapa els ulls 4 dècades després. Els crims de la dictadura encara no han sigut jutjats. No descansarem, seguirem recuperant la memòria saquejada, exhumarem la veritat, traurem a la llum del dia les ferides del passat que encara resten obertes i mai no deixen de sagnar. Perduraran les conviccions amb noms i cognoms de milers de persones que no van renunciar a la seua llibertat, que van morir sordament lluny del camp de batalla.
encara queda gent que vol seguir investigant, que no es conforma amb el silenci com a única versió oficial. Encara queda molta gent que continua escorcollant tots els registres del franquisme, cercant els seus familiars. Inevitablement arribarà un dia en què els murs que s'han alçat sobre les fosses començaran a trontollar. Els mausoleus de la vergonya cauran pel seu propi pes, perquè quan la terra brama fa remoure els fonaments, perduraran les conviccions amb noms i cognoms de milers de persones que no van posar preu a la seua dignitat, que van morir sordament lluny del camp de batalla. Consternada, vestida de dol, ciutat en penombra, sinistre juliol, crespons i banderes, silenci sepulcral, semblants d'impotència que mai no podrem oblidar. Però com és possible? Com ha pogut passar? La gent es pregunta i ningú vol parlar. Prou de comèdies, volem la veritat. Sabem que el govern té les mans tacades de sang. No es pot negociar amb el dolor, ofendre les víctimes de l'accident. Sense pietat, sense compassió, aquesta és la gota que fa vessar el got. Per què tanta urgència en la investigació? Per què tanta pressa de què tenen por? No n'hi ha responsables, no n'hi ha dimissions, democràcia tocada de mort, tocada de mort. València consternada, vestida de dol, ciutat en penombra, sinistre juliol, crespons i banderes, silenci sepulcral, semblants d'impotència que mai no podrem oblidar. No es pot negociar amb el dolor, ofendre les víctimes
accident, sense pietat, sense compassió. Aquesta és la gota que fa vessar el got. No cal buscar nous arguments per creuar les fronteres de la indignació. Alcem tots la veu amb convicció, paraules en l'aire, terratrèmols en el cor. Trepitjat la terra promesa, hem visitat els camps de refugiats. Els nens d'Aida llancen 1000 pedres, intenten tombar el mur de l'apartheid. Hem vist el fem damunt de les reixes, botigues tancades en el mercat d'Hebron. Per tot arreu hi ha cases en runes i homes valents que no abandonen mai. Hem tractat d'imaginar-nos que els hereus d'aquesta terra per fi tornaven a casa després de 60 anys d'ocupació. Les mares d'Ascar ploren i ploren mentre ens expliquen el seu gran dolor. Hem guardat uns minuts de silenci davant de les tombes dels màrtirs de Jenin. Hem esgotat la nostra paciència en cada checkpoint que ens ha tocat creuar. Hem contemplat la llum del capvespre des dels terrats de Jerusalem. Hem tractat d'imaginar-nos que els hereus d'aquesta terra per fi tornaven a casa després de 60 anys d'ocupació.